Barcelona acull per primera vegada una competició de navegació molt extrema amb catamarans i és la primera vegada que la ciutat comtal té aquesta oportunitat de ser escenari d'una competició de molt extrem. Estem amb el Carlos Clastre, ell és el director de la Fundació de Navegació Oceànica de Barcelona. Que Barcelona tingui aquesta competició, la Extreme Sailing, que és una competició que podríem dir que és com la Fórmula 1 però sobre el mar, oi? Exacte, bueno, en diem la Fórmula 1 del mar perquè són uns dels barcos, una de les embarcacions que corren més a vela i per això en diem la Fórmula 1 del mar, efectivament. Per Barcelona significa moltíssim, no? És la primera vegada que veurem per la nostra costa aquest tipus d'embarcacions competint entre elles. Sí, és la primera vegada que venen a Barcelona. Aquest circuit és la segona temporada que es fa, el circuit dels QC32, ho en diem Extreme Sailing Series, i nosaltres, la Fundació de Navegació Oceànica de Barcelona, hem arribat un acord amb OCE Sport, que és qui organitza el campionat del món, perquè vingués a Barcelona aquest any, i hem signat un acord perquè sigui també seu Barcelona els propers 4 anys. Explica'ns com és aquesta competició. Els que no, clar, és la primera vegada que la veiem, no sabem com va. Bueno, jo diria dues coses que s'han de destacar. Primer és l'embarcació en si. L'embarcació en si és, com deia, de lo més ràpid que hi ha en el món. Són unes embarcacions, són catamarans, és a dir, amb dos cascos, porten uns apèndics. Aquests apèndics a sota del casco fan que a partir de 8 nusos, que venen a ser uns 20 km per hora, 15 km per hora, s'aixequen. S'aixequen vol dir que els cascos s'aixequen de l'ordre d'un metre per sobre de l'aigua, redueixen moltíssim la fricció amb l'aigua i augmenten exponencialment la velocitat, arribant a velocitats de 40 nusos, que venen a ser uns 70 km per hora, que en el mar és moltíssim. Aquesta és la primera característica, diguem-ne, tècnica. Hi ha un altre punt de vista molt important. La vela, els que fem vela habitualment i ens dediquem a la vela, sabem que la competició de vela sempre es fa a 3, 4, 5, 10 quilòmetres de la costa, per tant, el públic difícilment ho pot veure. A més, normalment són embarcacions que no són totes iguals, hi ha temps compensats, per tant el que arriba primer no és el que guanya, les regles són molt complicades, i aquí ha anat, OCE Sport ha anat en direcció contrària. Fa el que en diem vela estadi, és a dir, ho acostem al màxim a terra, és a dir, estan al redor de 50, 160 metres de terra, i a més de la manera més fàcil. Surten tots junts i el primer que arriba és el que guanya. Més fàcil impossible, no? Exacte. Per això imagino que el d'Extrem, no?, és una mica el protagonista, no? És a dir, que arriben a velocitats i està posant a tope cadascun dels catamarans. Sí, efectivament, i a més perquè sigui més espectacular, que perquè sigui més extrem, les regates són molt curtes. Primer, fem moltes regates, perquè això ha de ser un espectacle pel públic, a més de ser una prova esportiva, i per tant es fan regates que són relativament molt curtes, que són curtes, per tant, es veuen molt bé des de terra, el públic ho pot veure molt bé, i a més hi ha moltes maniobres perquè justament són curtes. I a més, com que són curtes, també ens permet fer-ne moltes al dia, de l'ordre de 8-10 regates en un sol dia. Hi ha molts equips que han vingut fins a Barcelona? Sí, en aquesta ocasió hi ha 8 equips. Dels 8 equips, 6 són els equips que fan tot el circuit, i hi ha dos equips convidats, que són el que en diem equips locals, que l'organització dona l'oportunitat a equips locals que es vulguin organitzar a fer-ho. Nosaltres, la Fundació Navegació Oceànica de Barcelona, tenim un equip que es diu FNOP Impuls, amb gent molt jove, grans promeses de la vela del nostre país, Jordi Xammar, que és qui lidera l'equip, està preparant els Jocs Olímpics, estaven a la Yacht America's Cup fa 3 setmanes escassament, i després hi ha un altre equip que és el Team Extrem amb el Mitch Booth, que és un australià que va fer justament medalla de bronze a Tornado en els Jocs Olímpics de Barcelona i que viu a Catalunya, per tant és un equip també de casa. Bueno, comentàvem al principi que és una mena de Fórmula 1 però sobre l'aigua, no? Això vol dir que hi ha diversos circuits on van tots els competidors, no? Tots els equips. Barcelona és un d'ells. Quins altres són aquelles ciutats per on passa la competició internacional? Bueno, la competició va començar a Oman, el següent va ser a Qingdao, a Xina, la següent ha estat Madeira, ara venim nosaltres, a continuació ve Hamburg, després ve Cardiff, després San Diego i finalment Mèxic. Per tant, tot el món. Déu-n'hi-do, no? Bueno, ho tenen fàcil perquè van navegant fins allà, a la ciutat on organitza la següent competició. Imagino que de tots els guanyadors de cadascuna de les ciutats, després hi ha un guanyador final, va? Com a totes les competicions. Com a tots els campionats del món, la suma de punts de cada un dels actes, el que en diem actes, de cada una de les competicions, farà que hi hagi un guanyador al final. I també hi ha una cosa a destacar
abans quan estava parlant d'apropar al públic. Aquesta és l'única competició, que jo sàpiga, l'única competició que hi ha, en la que hi han convidats en la pròpia competició. És a dir, a bord dels catamarans, de cada un dels barcos, hi ha un convidat. Aquest convidat pot ser una persona destacada de la vela, un periodista, algú convidat pel propi patrocinador, però vol dir-se que algú ho viu a bord, però no amb entrenament o amb demostració, sinó en les regates. A cada regata i a cada barco hi ha un convidat a bord. I pot sentir aquella sensació d'equip, no? Exacte, sent les sensacions de l'embarcació, de com navega l'embarcació, i de pas ho veu com les 5 persones que estan a bord salten i brinquen en l'embarcació per fer-la córrer. Bueno, és una competició que deixarà la nostra costa amb uns dibuixos, no? I amb una activitat que sorprendrà a més d'un que estigui a la sorra prenent el sol. Sí, i tant. Bueno, i a més, hi ha dos categories. La categoria GC32, que són els que estàvem parlant, i després hi ha una altra categoria menor, que només es du a terme en les regates que tenen lloc en el continent europeu, que són els Flying Phantom. Són embarcacions de 2 persones, més petites, són catamarans voladors també, amb foils, per tant també s'aixequen, però són només per 2 persones. Amb el conjunt d'això, diguem-ne que amb un dia normal de regates, comencem a les 10 del matí i sense parar tenim regates fins a les 6 de la tarda. Vosaltres que sou aquesta institució tan arrelada a Barcelona de navegació, què significa per Barcelona ser seu d'una d'aquestes competicions? Bueno, aquesta és la raó de ser de la Fundació per la Navegació Oceànica de Barcelona. La nostra raó de ser, com deia, és fer que Barcelona sigui un referent mundial de la vela, com està sent darrerament, i a més la promoció de la vela a la nostra ciutat i al nostre país. Des de fa un temps hi ha moltes competicions de vela a Barcelona. Nosaltres fem la Barcelona World Race, la Nova York Barcelona, vam fent el seu dia la Volta a Espanya. Fa 4 dies aquí al costat teníem la regata Puig de vela clàssica. Inclús la Federació Internacional de Vela aquest any va escollir Barcelona per fer el seu congrés anual. Tenim la Transquadra que ha sortit fa 4 dies. Per tant, és cert que Barcelona s'està convertint i com et deia, és un dels trets fundacionals de la nostra fundació amb un referent a la vela en el món. Bueno, doncs ens quedem aquí a l'Extreme Sailing, a aquesta competició que farà que veiem potser per la costa de Barcelona aquells catamarans immensos aixecant-se i fent veritables cabrioles sobre l'aigua, no? No deu ser fàcil. No, compte que és molt, molt difícil aconseguir que volin, que naveguin, que vagin en la direcció que tenen que anar, que no s'accidentin, que no caiguin i que aprofitin al màxim el vent. Doncs moltíssimes gràcies i felicitats perquè heu aconseguit que Barcelona estigui en el mapa de les competicions internacionals més importants relacionades amb la navegació i això està molt bé, gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres, que feu que la gent ho sàpiga i que arribi aquesta informació a tothom.